És una aventura que ens hem plantejat en la Revolucà de clavar-nos a cantar aquest tipus de música. Anem a cantar en valencià, la versió de Rossetell, i res, anem a deixar-nos a Miguel Ángel Balaguer amb la pantalla de Revolucà, i amb aquesta peça ens despedirem. Agraïm-vos de tot cor que hàgiu passat estes per amb vosaltres, a l'Ajuntament de Muro, al regidor Sergi, i a totes les persones, a Paco també, el nostre tècnic de so, i a tots els que han fet possible que aquest vespre puguem estar així. I d'ací a fer-vos una cervesa i a la foguera, no és això? Vale, vinga, moltes gràcies.